Jo estic moralment molt content de veure la sala de cinema, perquè el cine es fa per la gent. Jo, com tu em dius en català, jo parlo en català. No, quan jo acabo una pel·lícula, mentre faig una pel·lícula només existeix la pel·lícula, no? És com si m'hi anés la vida. Però quan acaba una pel·lícula és per la gent, no? És perquè la gent la disfruti i aquell senyor d'allà i aquell senyor d'allà les veuran diferents. Estan allà mirant la pel·lícula amb un tablet, amb un d'això. No, al cine, amb una pantalla, una bona butaca, una bona projecció i una bona programació. I hem fet aquest cicle de petites joies quasi oblidades una mica per buscar les primeres pel·lícules de gent i que a mi em semblen fantàstiques. Jo quan vaig veure la teva pel·lícula em va emocionar molt. I només he vist la primera i la segona, Sí, falta la última. Falta. Está ahora en el cine, que tienen que ir a ver. Bueno, doncs si estem cines, nosaltres respectem la competència i no fem res que facin els altres. Perquè aquí estem... No. És que quan jo era petit, el truco d'aquests cines no és cap truco, és el de tota la vida, no? Abans hi havia de petit, que ja tinc uns quants anys, doncs hi havia estrena, pam, i després hi havia reestrena preferent i reestrena. I avui en dia, quan estrenen les pel·lícules, és que duren 15 dies, si et diu un amic, vés a veure tal pel·lícula, ja no la trobes, no? Doncs les trobareu aquí.